Ole, bon vespre i fresquet ja. Finalment hem pogut fer la instal·lació d'aquesta exposició o aquest bombo de reflexió més aviat, perquè quan havia de venir va fer una ventada, es va endur una part del sostre i semblava perillós. Donar-vos la benvinguda en aquesta casa, que és casa de tothom, sempre ho diem, i amb un tema que ve de lluny i que encara anirà més lluny, perquè jo sempre dic que el tema de la inclusió, al final sortim, no sé si a la Carme, surten les paraules de la Carme Montalà, m'hi sento molt implicat amb aquest tambor de reflexions, perquè durant uns anys vaig ser responsable d'un centre que va començar amb la inclusió escolar, el Rafael se'n recordarà, que ho vam entomar amb molta serenor i amb molta professionalitat, penso jo, al centre. I jo el que em vaig quedar de tot aquell procés que vam fer és que la inclusió no s'hi arriba mai, sinó que és un camí. I caminant hem d'anar incloint totes aquelles persones que tenim capacitats diferents. Penso que amb aquesta setmana de les capacitats començar amb un tambor de reflexió com és aquest, a mi personalment em fa molta il·lusió, em fa molt goig i em fa recordar que estem caminant, jo professionalment i molts professionals, estem caminant amb la inclusió i que l'objectiu és molt lluny, per sort, perquè anem fent camí i anem fent inclusió. Qui toca? El Jordi. Moltes gràcies per diverses coses. Primer, per deixar-nos la casa, que sempre és bo tenir un espai d'això. Segona, l'agraïment a Òmnium per voler fer aquesta mirada a la inclusió. I Òmnium sempre està lligada a la llengua, a la cultura, al país, no? I avui crec que el Jordi Cuixart estaria orgullós de poder estar aquí i poder veure que aquesta feina que es va fer a favor de la inclusió doncs, deixa llavor, deixa pòsit, no? I segur que des de la presó deu estar pensant en moltes coses, inclús aquesta cosa de fer un acte tan important per la inclusió. I avui venim d'un ple que hem aprovat una moció per donar-los suport. Òmnium fa la mirada sobre la inclusió, una aventura compartida. Tu dius un tambor, jo en dic un cercle, no? Perquè això és un camí de tots i entre tots hem de fer que el cercle sigui continu. Per això reivindiquem molt la setmana de les capacitats, no? Perquè posem l'accent en que tots tenim capacitats diverses, uns més desenvolupades que els altres, i ens hem de fixar en les capacitats de les altres persones més que en el que no poden fer, sinó en el que poden fer i ho poden fer hàbilment. No? I durant aquesta setmana està bé perquè moltes entitats que treballen amb gent amb diverses capacitats sensorials, motrius i psíquiques surten al carrer i ens ensenyen el que fan durant tot l'any i podem veure aquesta feina quotidiana, diària, de suport a les persones i a les famílies, i podem veure que aquest treball posa en valor aquestes capacitats. I si fem l'esforç de posar-nos en la situació d'una persona que té unes capacitats diferents i nosaltres ne prescindim d'alguna, veurem que tenen avantatge competitiu, perquè ells han desenvolupat molt algunes capacitats que nosaltres també tenim però no les han desenvolupat tant. No? Per tant, és una bona oportunitat. Tant aquest cercle com el vídeo que veureu dalt ens apropa aquesta inclusió, i felicitar doncs, a vosaltres que heu pogut fer aquesta mirada, la col·laboració de totes les entitats per fer realitat de que tots som societat i la societat està composada per gent diversa, i la gent diversa té diversitat funcional, diversitat intel·lectual i tota mena de diversitat. Per tant, si volem ser una societat de tots, hem d'incloure tothom i ens hem de respectar tots d'igual forma. Moltes gràcies.
Bé, bona tarda i benvinguts. Moltes gràcies primer que res al grup CIAU que ens amenitzarà avui la tarda. Explicar-vos que l'acte d'avui primer consisteix ara en fer aquesta inauguració i després anirem a dalt a la sala d'actes a veure el vídeo. Avui, per segona vegada, inaugurem l'exposició La inclusió, una aventura compartida, que el 6 d'abril ja vam tenir l'oportunitat de fer a Casa Caritat. Avui, però, encara té més sentit perquè forma part dels actes de la 5a Setmana de les Capacitats. Des d'Òmnium Cultural, dins la campanya de lluites compartides, els últims 2 anys, hem treballat per fer un reconeixement a les lluites que han contribuït a construir el nostre país i ho fem acompanyats de persones i entitats que han participat en aquestes lluites. Lluites compartides pretén ser un espai on tot compartint la lluita, fer visible i reivindicar la feina de milers de persones anònimes que han treballat pel bé col·lectiu i han contribuït a construir una ciutat, una comarca, un país i un món millor. Sovint, aquestes lluites no van ser compartides per la majoria de nosaltres, però sí que tots ens en beneficiem dels guanys aconseguits. Avui, gràcies a aquestes lluites, totes les persones, també les persones amb capacitats diferenciades, gaudim de més drets laborals, a la ciutat tenim més espais verds, les dones tenim més drets reconeguts, els infants amb discapacitat poden ser escolaritzats en escoles i instituts ordinaris, les parelles del mateix sexe poden adoptar fills, podem gaudir de l'ensenyament en català per tothom i tantes altres lluites. En aquest sentit, des de fa pocs dies ens podem felicitar perquè el 17 d'octubre el Govern de Catalunya aprovés el decret d'atenció educativa a l'alumnat en un marc d'un sistema educatiu inclusiu, que suposa passar de l'escola inclusiva, que és el que fins ara teníem, al sistema educatiu inclusiu. Té com a destinataris tots els alumnes en totes les etapes educatives. Aquest concepte d'educació inclusiva és clau per promoure la inclusió social de totes les persones en els diferents contextos educatius, des de la infància fins a la transició a la vida adulta, i és garant de l'avenç cap a una societat que afavoreix el desenvolupament personal, professional i social de tothom al llarg de la vida. Però com tots sabeu, el context polític fa que aquest trànsit d'escola inclusiva a sistema educatiu inclusiu es pot veure afectat, com tants altres projectes socials engegats, per la solució al conflicte plantejat. Per això, Òmnium Cultural, amb 56 anys de lluita per defensar la llengua, la cultura, la cohesió social o el país, i amb 86.000 socis compromesos, en aquests moments seguim lluitant per la llibertat dels presos polítics i en especial per l'alliberament d'en Jordi Cuixart, el nostre president, injustament empresonat, i que exigim el seu alliberament immediat. No ha comès cap delicte, només va exercir el seu dret a la manifestació. També per l'alliberament de l'expresident de l'ANC, en Jordi Sánchez, els consellers de la Generalitat a la presó i del president i els altres consellers a l'exili. També lluitem per aturar l'aplicació de l'article 155, que vol arrasar amb tot el nostre model social, per atendre un míssil a les bases de la nostra cohesió social i de l'escola catalana. Lluitem per aturar l'onada repressiva de l'Estat i també lluitem per seguir en la construcció de la República. Des d'Òmnium Alt Camp volem posar en valor la tasca feta per les persones de la comarca de l'Alt Camp que tenen reconeguts algun tipus de discapacitat, a les mares, als pares i als familiars que els han donat i els donen suport i a les institucions i els professionals que treballen pel seu benestar. Aquest reconeixement es concreta en aquesta exposició que tenim aquí i en el documental. Que més tard a la sala d'actes veurem i en dos tenen per títol La inclusió, una aventura compartida. Hem titulat Una aventura i no una lluita perquè en una aventura saps on comences però no on acabes. I això ens va agradar d'aplicar-ho a la inclusió.
aquesta possibilitat oberta que en cada un dels camps que relatem a l'exposició, temps passat, temps present i temps futur, va obrint portes escolars, laborals i socials que en un principi es podien donar per tancades o simplement no s'hi pensava que es podien obrir. També aventura perquè cada persona, segons les seves possibilitats, arribarà tan lluny com la societat, aquesta societat que construïm, li faci possible. I compartida perquè la fem entre tots i tots en gaudim del que anem aconseguint. Tot seguit, l'Albert, que és el comissari de l'exposició, ens en farà 5 cèntims. Sí, breument, per explicar una mica com es va anar gestant una mica l'exposició i quines parts té. Veieu aquí a la bandera, que és l'inici, veureu que hi ha una petita introducció i uns agraïments a les entitats que han col·laborat amb aquest projecte, i seguidament es parla del temps passat, explicant l'aventura d'uns pares que tenien uns fills amb qui havien de pensar en un futur educatiu, assistencial i laboral, i el primer pas que van fer és crear una associació, Ginesta, i que va lluitar fins al present que tenim avui en dia. Amb la seva lluita van veure que, davant la perspectiva d'obrir una escola nova, es va veure la possibilitat que pogués acollir i integrar infants amb discapacitats, i d'aquesta manera es va crear l'Aladi OMS amb un projecte educatiu específic en aquest camp, i que més tard també, junt amb l'escola Eugeni d'Ors, doncs van formar unitats de suport a l'educació especial. Clar, aquests infants es van anar fent grans i calia donar solució a aquells adolescents als quals calia trobar unes sortides per la seva edat i pels seus interessos, i la resposta els van donar als instituts de les ciutats i es va concretar en les unitats de suport a l'educació especial de l'Institut Narcís Oller. Els joves, però, un cop finalitzaven l'escolarització obligatòria, calia donar-los una sortida professional, i va ser novament l'Associació de Pares que van proseguir amb la lluita, van professionalitzar tot el sector i van fer possible l'atenció i formació de persones en el món laboral, creant el Centre Especial de Treball, el Servei Ocupacional d'Atenció o els enclavaments laborals, entre d'altres. I també l'atenció més assistencial amb centres ocupacionals, serveis d'atenció a persones greument afectades, o també l'atenció a les persones a nivell residencial, llar residència, pisos tutelars, atenció en espais de lleure, esplais, castells, esports, i són remarcables, no?, els avenços que s'han aconseguit per donar les respostes a les persones que, a més, pateixen trastorns mentals, com per exemple el servei prelaboral o el club social GINAC. I llavors hi ha una part, al final, que és de present i una mica les perspectives de futur. Veiem que és un procés inacabat, que cal, és una lluita en la qual encara calen, hi ha molts reptes, i, en fi, volíem fer la nostra petita col·laboració amb la implicació de moltes entitats que ens hi han donat suport. Parlem un moment del documental. El documental també té per títol La inclusió, una aventura compartida, i el que vam voler amb aquest documental és que persones protagonistes de la inclusió tinguessin visibilitat, i el que hem volgut és veure el seu dia a dia, no?, els seus reptes, els seus interessos, les seves esperances, no?, i també que ells s'expressessin davant dels altres. Per tant, aquest documental posa llum i vida a totes aquestes dades que veiem aquí, però d'una forma vivencial, a través d'uns exemples, uns exemples de vida concrets. Podien ser aquestes persones, però també haguessin pogut ser altres. I en la preparació de tot plegat han sortit moltes dificultats,
en aquesta aventura i encara hi ha moltes dificultats, no? Però ens hem de donar, també en un moment determinat, ens hem de fer ressò de les conquestes que s'han aconseguit, no? En els últims 40 anys, amb els diferents àmbits vitals dels nostres infants, joves i adults. Ara el que farem és, durant uns 10 minutets que puguem veure l'exposició, ho animarem doncs, amb un parell de cançonetes i llavors pujarem dalt, pels que ho vulgueu, per veure el documental. Al final donarem també algunes còpies dels documentals que no vam poder fer temps enrere i ja ens ajudareu a les persones que no han pogut venir doncs, a poder-los fer arribar. D'acord? Molt bé. Deixeu-me, abans d'acabar, de donar les gràcies a les persones i les entitats que heu fet possible l'exposició del documental. A l'Associació Comarcal Vallenca de Famílies amb Nens, Adolescents i Adults Deficients Psíquics, a Ginesta i a la Fundació GINAC, a la Fundació Tutelar de les Comarques de Tarragona, a l'Escola Eladi Homs, a l'Escola Eugeni d'Ors, a l'Institut Jaume Huguet, a l'Institut Narcís Oller, als Centres Esportius Igasaga i als Castellers de la Il·lusió. També volem donar les gràcies a la Loli, a l'Adrià, a l'Oriol, a la Júlia, a la Candela, a en Nyums i a la Jennifer per explicar-nos la seva experiència d'inclusió en el documental i a les persones que els acompanyen per fer fàcil la seva filmació. També gràcies a la comissió d'experts que en un principi ens van ajudar a decidir quina lluita reconeixeríem. Gràcies als col·laboradors voluntaris que ens han ajudat a recollir la informació, a ordenar-la, a contrastar-la i gràcies a la comissió de lluites compartides d'Òmnium al Camp i en especial a l'Albert, que és el comissari. També gràcies a l'Institut d'Estudis Vallencs perquè en un primer moment i ara heu fet possible que es pogués fer en aquest lloc. També us volem donar les gràcies a l'agrupació SIAU perquè amablement han volgut col·laborar en la inauguració. Abans en dèiem integració, ara se'n diu inclusió i demà qui ho sap? El que és clar és que més enllà dels noms són moltes les persones que han lluitat, lluiten i lluitaran per un món cada vegada més just per tothom, també per les persones amb capacitats diferenciades. Dediquem aquesta exposició i el documental a totes elles. Ja és hora, doncs, de reconèixer i celebrar la contribució d'aquesta lluita i fer que sigui veritablement compartida. Al capdavant, volem ampliar l'imaginari col·lectiu posant en comú els nostres passats diversos i els nostres anhels futurs. Si aprenem del passat, el coneixem, el reconeixem i el compartim, estarem en millors condicions de forjar plegats el nostre futur compartit. I ara sí, us convidem a veure l'exposició i després a Nadal a veure el documental. Moltes gràcies.